El primer cap de setmana de la Festa Major va acabar amb l'audició de sardanes que va oferir la Cobla La Principal de Banyoles i a continuació amb les havaneres que va cantar el grup Els Cremats. Aquest és el primer any que aquest acte es trasllada de la plaça Perelló fins a la plaça de Can Gruar, un espai més ampli i adaptat per fer audicions i concerts a l'aire lliure. A mesura que la tarda avançava i ja amb les havaneres de fons, la temperatura va anar baixant, un moment clau per poder compartir i gaudir d'un bon cremat que es van encarregar de preparar i servir els regidors i l'alcalde, familiars, veïns i amics, entre tots els assistents. D'altra banda, un riu de persones van aprofitar la proximitat amb el Centre Cultural de Can Gruar per veure o tornar a veure l'exposició d'art que fins dissabte que ve s'exposa en els baixos de l'equipament. Les activitats de la Festa Major continuen aquesta setmana amb un concert dimecres dels alumnes de l'Escola de Música del Gironès a les 7 de la tarda a Can Gruar i dijous amb el concert de Tomeu Penya al Pavelló Municipal. Divendres, els actes centrals de la festa s'obren amb el pregó a 8:45 del vespre. Recordeu visitar el web www.vilabareig.cat per consultar la programació. Que jo conec un lletre per quan surti de masquera.